El Museu i Centre d'Estudis de l'Esport, Doctor Melcior Colet, va ser triat per acollir la primera jornada de lideratge esportiu femení, una jornada que va néixer amb l'objectiu de promoure la participació de les dones en els càrrecs directius. Aquestes jornades són fruit d'una sensibilitat per part de les persones que dirigeixen l'esport català, en aquest cas la Unió de Federacions Esportives de Catalunya i la Secretaria General de l'Esport, sobre la necessitat de que les dones entrin a participar més en el món de l'esport, participin en el sentit de decidir com és l'esport que serà, on volem que es juguin les decisions i que les dones diguin les coses que tenen a dir, que segur que són moltes. I aleshores que es tracta d'una presa de contacte amb dones que ja tenen un interès, que moltes d'elles no estan dintre d'òrgans de govern, de juntes directives, però que volen fer-ho i poden estimular a moltes de les esportistes i de les dones que s'estimen al món de l'esport però que encara no estan a dintre decidint. Al llarg de la jornada es van fer un seguit de conferències i tallers encaminats a incrementar la presència i la visibilitat de les dones en els òrgans de direcció de les entitats esportives, atès que una diversitat més gran de competències, opinions i estratègies ha de permetre que la gestió de les entitats generin canvis positius en l'esport i en la societat. També es va parlar del nou decret pel qual es regulen les entitats esportives de Catalunya, que vol ser una iniciativa per potenciar la igualtat en el lideratge esportiu. Bé, doncs és una jornada, podríem dir, molt enriquidora i, de fet, exitosa. Ha estat la primera jornada que la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, en col·laboració amb la Secretaria, ha organitzat. Jo crec que era necessari un tipus d'aquesta jornada, no només pel debat que suposa i pels continguts que es donen, que han estat molt profitosos, el reconeixement que una vegada més hi ha aquest interès de donar un salt, de potenciar tot el que sigui el binomi d'esport i dona i sobretot el que fa aquest posicionament vertical de la dona dintre el món de l'esport en quant a les seves funcions de lideratge esportiu a les organitzacions. Tenint en compte el nou decret pel qual es regulen les entitats esportives de Catalunya i reconeixent la subrepresentació de les dones en els càrrecs directius, aquesta jornada va representar una iniciativa per potenciar la igualtat en el lideratge esportiu. L'augment de noves veus, de més diversitat en competències, d'experiències, opinions i estratègies han de dur en el procés de decisió a un enriquiment que no té cap precedent en l'àmbit esportiu. Per les dones que estem actualment com a dirigents de l'esport, crec que si es pot aprofitar aquesta imatge, per dir-ho així, per demostrar que efectivament existeix aquest canvi, que efectivament es treballa i que efectivament tenim presència i no per complir quotes, sinó perquè realment es fa una feina i el més ben feta possible, doncs ha de ser positiu en tots els sentits. La celebració de la primera jornada de lideratge esportiu femení, organitzada per la Unió de Federacions Esportives de Catalunya amb la col·laboració de la Secretaria General de l'Esport i la Universitat Pompeu Fabra, va ser un èxit a nivell organitzatiu i de participació, que va tenir com a colofó el lliurament del primer premi a la dona dirigent esportiva, que en aquesta primera edició va ser per Mercè Rosic, presidenta del Club Atlètic Manresa i membre de la Federació Catalana d'Atletisme. Estic molt contenta, jo diria que inclús emocionada. Realment aquest premi ha fet despertar tot un seguit d'emocions que quan et donen un reconeixement d'aquest tipus afloren, no? És a dir, com dèiem al meu petit parlament, és un repàs històric de tota una trajectòria de treball que durant 40 anys he dedicat a un esport que m'apassiona, que m'il·lusiona, que m'entusiasma i que m'ha permès una sèrie de valors que m'han anat acompanyant al llarg de la meva trajectòria, com és l'esforç, la perseverança, la constància, la voluntat, i que penso que tot això fa que hagi seguit també amb molta il·lusió tota aquesta trajectòria atlètica. Per tant, aquest premi m'encoratja, em responsabilitza fins i tot a poder seguir continuant i treballant en favor de l'esport i en favor també de que les dones segueixin el nostre model i d'aquí una generació realment trobem que aquesta dicotomia home-dona ja no existeixi, sinó que, com deia la secretària general, home i dona sumem i que realment les noies també s'animin, s'encoratgin i realment tinguin ganes també d'estar com nosaltres davant amb l'activitat esportiva. L'acte del lliurament del primer premi a la dona dirigent esportiva va estar presidit per Anna Prunes, secretària general de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, i David Moner, president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, impulsors d'aquesta iniciativa pionera. Aquesta primera jornada de la dona
i hem donat el premi a les 21 nominades, i d'elles la Mercè Rossich de Manresa, amb un currículum llarguíssim, doctora en filologia, doctora en psicologia de l'esport. És una personatge realment interessantíssim i digne d'estudiar. Però no és ella sola, sinó és tota la família esportiva, les dones, que els hem tingut des de sempre. Crec que és un premi que anirem repetint, i unes jornades de reivindicació de la dona dirigent que anirem fent cada any la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. La primera jornada de lideratge esportiu femení va ser un èxit rotund en tots els nivells i pretén continuar amb la seva voluntat d'adreçar-se a aquelles dones que desitgin donar un salt qualitatiu en la seva vida professional i personal.